Notes que el mòbil et va lent? Hola a tothom, vinc amb les ulleres de realitat virtual. Ah, sorpresa! Unes ulleres, poses el mòbil i ja tens realitat virtual. O augmentada. Bé, això vol dir que del telèfon mòbil podem continuar parlant, vull dir, encara molts episodis més. Aquells que incrèduls que dèieu, això del Mariola Mobile, un cop parlis de quatre coses ja no tindràs més temes. Ui, n'hi ha molts de temes. Bé, i avui és un Mariola Mobile molt útil, molt ràpid, molt senzill i molt fàcil d'entendre. Us donaré 5 tips perquè el vostre mòbil vagi molt més ràpid. Per cert, desafiant els algoritmes el dia de la mare, només rebé missatges a les xarxes socials sobre productes de bellesa i de maquillatge, vaig desafiar tots aquests algoritmes i vaig entrar a la botiga de tecnologia i vaig comprar-me aquest micròfon nou. Qui ho diria que una mare de família vol un micròfon nou? Doncs mira, aquest micròfon, que és de Rode, i és sense fils, és a dir, que em puc moure i no passa res, ja no cal que vagi amb el micro enganxat al telèfon mòbil, és sense fils. Té un dispositiu que l'endollo en el meu mòbil i un altre aquí. Per tant, podria fer el que vulgués durant molta distància i també em podríeu sentir bé. Jo crec que el so és correcte, sí, no? Per tant, jo contra els algoritmes, res de productes de maquillatge i de bellesa, sí al micròfon. Va, anem per feina. El primer tip és, evidentment, fer neteja, descarregar-te del teu dispositiu mòbil, del teu smartphone, les aplicacions que no utilitzis. Aquell festival que una vegada vas anar i va quedar aquí en forma d'aplicació, fora. Aquell mitjà de comunicació que ja no mires mai o que ja no hi accedeixes, fora. Aquella, no sé, aplicacions de coses de momentànies. No passa res. Esteu veient que els telèfons mòbils actualment ja són molt àgils, tant a la botiga d'Apple com a la botiga de Google, quan et vols descarregar una aplicació, res, en 15 segons ja la tens descarregada. Per tant, el dia a dia tingueu al telèfon mòbil les aplicacions imprescindibles i les que feu servir més cada dia. I les que feu servir, per exemple, un cop al mes, doncs us les descarregueu i cada vegada que les necessiteu les aneu a buscar a la botiga i les torneu a tenir al telèfon mòbil. Però com menys aplicacions tingueu, més ràpid i més àgil us anirà el vostre mòbil. Segon tip per desencallar el telèfon mòbil i que vagi més ràpid. Molts dels smartphones, la possibilitat de tenir aplicacions en moltes pantalles diferents, és a dir, que vas tirant de costat i vas tenint aplicacions, unes quantes aquí, unes quantes aquí, unes quantes allà. El meu consell és tenir totes les aplicacions només a una pantalla, que no veu de moure'n més, i això farà que tot vagi molt més ràpid. Per tant, les aplicacions imprescindibles en el mòbil i totes en una mateixa pantalla accessible. Tercer tip que té a veure amb la memòria caixet. No cal que us torni a explicar què és la memòria caixet, aquella que queda de forma residual quan anem navegant i anem fent coses amb el telèfon mòbil. Hi ha una memòria que va quedant allà i que la pots esborrar directament. Bé, hi ha diversos sistemes, això ho vaig explicar un altre dia en un altre Mariola Mobile, però bé, es tracta de netejar aquesta memòria caixet que et queda allà de forma residual. Però bé, avui us vull proposar, en el cas dels que tingueu Android, una aplicació que va molt bé, que es diu Files de Google. Files, Files de Google. Aquesta aplicació, un cop te la poses, t'ordena tot el que tens al teu telèfon mòbil, fins i tot xarxes socials, WhatsApp, missatgeria instantània, tot això, et diu els documents. Fotos, vídeos, tot el que tens, i aleshores és molt fàcil seleccionar i anar esborrant el que no necessitis. I d'aquesta manera doncs, vas tenint molt més espai en el teu telèfon mòbil. Files de Google és una molt bona opció. Netejar arxius de memòria caixet també es pot fer a través d'aquesta aplicació que et descarregues, la utilitzes i després ja te la treus del telèfon mòbil. Ho pots fer d'una forma puntual, ho pots fer un cop al mes i així vas netejant i vas mantenint doncs, bé, saludable el teu telèfon mòbil. Perquè avui és un dia que estem fent dieta, és a dir, estem aprimant tot el que tens dins del telèfon mòbil. Ara que és l'operació biquini pels nostres cossos, també hauria de ser
Operació Bikini pel nostre telèfon mòbil. L'hem de deprimar i així serà més àgil i es podrà moure de forma més àgil. No és molt recomanable fer servir aquestes aplicacions que netegen, no? El cleaner, totes aquestes que hi ha, doncs jo prefereixo fer servir aquesta de files de Google. En el cas de l'iPhone, anar als ajustaments, borrar la memòria, el catxet de Safari, i en els ajustaments podeu trobar-ho també la manera d'esborrar. Quart tip d'aquesta operació bikini per al nostre telèfon mòbil. Una de les coses que fan que s'alenteixi molt més el telèfon és la geolocalització. Aneu a totes les vostres xarxes socials i mireu quines demanen la geolocalització i, si de cas, a la configuració, les desactiveu. Hi ha algunes xarxes socials, algunes aplicacions que sembla que sigui molt important la geolocalització i realment no ho és. Per tant, si de cas, traieu aquesta geolocalització i serà una manera també de fer aquesta dieta. I finalment, el cinquè tip és molt fàcil. Sempre que el programari et demani, el software et demani actualització de programa, actualització de programari, hi havia una llegenda urbana que anava dient que si no actualitzaves el telèfon mòbil et durava més, que passava que si anaves actualitzant cada vegada quan t'ho demanava aquest software, el que passava és que se t'aplicava l'obsolescència programada i aleshores doncs el telèfon et durava molt menys temps. Això és totalment fals, és una fake news i s'ha de tenir totalment actualitzat el software cada vegada que t'ho diguin. De vegades penses, ostres, però si això ja fa 2 setmanes ja em va demanar que ho actualitzés, per què m'ho torna a demanar? I és que moltes vegades troben algun forat de seguretat, sempre l'última versió serà la millor i et farà que el telèfon vagi molt més àgil. Per tant, mantingueu actualitzat el programa quan us ho demani el vostre, no sé, si és Android, si és iPhone, el que sigui Windows Phone, o sigui, sempre, sobretot, tenir l'última versió, l'actualitzada. I pels més radicals que volen una dieta estricta, bèstia, d'aquelles una mica fast dieta, no? De dir, en poc temps, res, tenir-ho, aprimar-me en molt poc temps el meu telèfon mòbil, doncs per aquests radicals, una recomanació, jo personalment no la faria. Però jo us ho recomano perquè això, aleshores, sí que el telèfon mòbil se us dispararà totalment, que és desinstal·lar les xarxes socials. No sabeu com encarcaren el telèfon mòbil les xarxes socials? Quan veieu a la configuració el que arriben a pesar i, a més, com més naveguis, també van agafant memòria catxet. Jo sí, el que faig és, de tant en tant, descarrego, em trec del telèfon mòbil les xarxes socials, me les torno a instal·lar i veig que realment ocupen molt menys del que ocupaven abans, perquè totes les accions que havia fet estaven ocupant un espai i després tornen a ser i estan molt més primes. Això sí que es pot fer. Però clar, si te les descarregues, les xarxes socials voldrà dir que cada vegada que vulguis veure les xarxes socials ho hauràs de fer a través del navegador, a través de la versió web i no pas de l'aplicació de les xarxes socials. Jo ho trobo bastant engorrós. Però bé, els que són que volen fer aquestes dietes, jo creia que no són gaire saludables, però bé, per aprimar-te saco, doncs vera, aprimament del telèfon mòbil, descarrega't les xarxes socials. Bé, avui hem fet això, la dieta del nostre mòbil, per poder estar doncs, en forma, ben saludables de cara a aquest estiu, preparats doncs, per viure tots els concerts possibles, per ballar molt, tenim moltes ganes de ballar, que per cert s'ha fet viral un ball a TikTok de música en català, que això ens fa molta il·lusió. Balla, agafa la mà. Passa el temps, saps que t'estimo, mai m'ha passat, no sé què som, què està passant. I entre uns dits, els dits de l'altre, com si fos un videoclip. Què ens ha passat? No sé què som, però què guapa estàs. I res, això us ho deia perquè és una de les bones notícies de la setmana. Per tant, quan tinguem el mòbil ben aprimat, a ballar concerts i a fer un munt de fotos a tots els viatges que farem en massa, segur. Bé, doncs preparem el mòbil per aquest estiu. Adeu!